La nit i el fred no els impedeixen sortir a córrer. Ho fan el Run to Live BCN, una associació de corredors a través de la qual es preparen per córrer curses com la Marató o la Mitja Marató, en què enguany hi participaran prop de 15.000 runners. Bàsicament entrarem junts, fem tirades llargues moltes vegades, fem sortides sempre per córrer i bàsicament el que fem són entrenaments de qualitat. I és que, tot i que sortir a córrer és una activitat ben senzilla, per poder creuar la línia de meta d'una cursa de més de 20 quilòmetres és imprescindible seguir un entrenament. Vale, cadera fija, torsión. Nuestro trabajo se basa mucho en, sobre todo, la fuerza, en la técnica de carrera, o sea, yo les enseño un poco la respiración cardiovascular. En total són prop de 70 els atletes que formen part d'aquest club i realitzen 3 sessions d'entrenament a la setmana. A mi sempre m'havia sorprès que hi ha gent que corria tant i que jo em posava i al cap de 5 o 10 minuts ja em cansava. I al final em vaig apuntar per aprendre a córrer, perquè si no, no podia aguantar. La satisfacció personal d'acabar un entrenament i veure que t'ha sortit i estar amb la resta de companys, pues, val molt la pena. Els membres de Run to Live BCN estan a les portes d'assolir els seus reptes i únicament els queda l'esprint final.